Som un grup d'universitats europeus que col·laborem per crear un campus transnacional, integrat i inclusiu. Hem passat d'una època en què quan se'ns preguntava per què servia la investigació, doncs dèiem generalment que era una mica massa complicat per explicar-ho, a explicar-ho amb naturalitat i amb un llenguatge entenedor, i no només això, sinó ja a dissenyar projectes que des d'un inici ja estan pensats per ser traslladats a la societat. Per tant, imagineu-vos, pertànyer a un grup d'universitats que d'aquesta traslació en fan el seu primer objectiu. No només és molt engrescador des del punt de vista formatiu i des del punt de vista social, sinó que jo crec que indica que estem clarament en un grup d'universitats que han entès cap on va el futur. Aurora m'ha permès conèixer persones que estan tan compromeses amb la docència i amb la millora de la seva docència com a professionals, que realment ha sigut una relació inspiradora per mi. Voldria enviar un missatge engrescador a tots els que hem viscut l'experiència molt interessant de tenir estudiants internacionals a classe. Això fa que la classe sigui interessant, diferent, dinàmica. Doncs imagineu-vos aquesta experiència que tots hem viscut multiplicada per bastant. Estem en una xarxa d'universitats on tindrem fàcilment estudiants d'Itàlia, de França, d'Alemanya, del Regne Unit. Això farà que sigui molt interessant anar a classe. Per tant, us animo a que hi participeu i estic segur que tots ens ho passarem molt bé. Jo us animo a participar en el projecte Aurora com a manera de millorar com professional i a nivell personal també. Aurora ens obre la possibilitat de comprendre què és la sostenibilitat i com aplicar-la a la nostra institució. Aurora és una iniciativa per a tots els col·lectius de la universitat, pel personal docent investigador, pels estudiants i també pel personal d'administració i de serveis. Aurora és una oportunitat per compartir recursos de recerca i d'ensenyament, per fer mobilitats virtuals, presencials o mixtes i per col·laborar amb altres membres o projectes de l'Aliança. El fet de compartir amb altres universitats aquesta inquietud de la qualitat segur que ens farà avançar en la millora contínua. Les nostres prioritats són maximitzar l'impacte social de la recerca, fomentar la diversitat i la inclusió i atorgar un rol protagonista als estudiants. En definitiva, Aurora vol impulsar un canvi estratègic per millorar la nostra competitivitat, però sobretot per formar una generació d'innovadors i emprenedors socials capaços de fer front als grans reptes actuals.